Llocs d'interès. 1. La Vila de Rupit. 2. Pont penjat. 3. Itinerari al Passeig de la Riera. 4. Ferreria i altres oficis. 5. Cal apotecari. 6. Fossar. 7. Sant Miquel. 8. Itinerari clàssic al Salt de Sallent. 9. Can Sallent. 10. Notaria Soler. 11. Plaça dels Cavallers. 12. Castell medieval. 13. Molí d'en Marandes. 14. Santa Magdalena. 15. Sant Andreu de Pruit. 16. Sant Joan de Fàbregues.